24 hores de natació. En primer lloc, moltes gràcies per l'assistència de Javi Marchiuet. La nostra alcaldessa, Ana Pilar Lozano, ens han dit que està fora. De totes formes, gràcies. Gràcies, com no, també a l'equip de govern, així com al grup socialista i al PIB. Tenim el plaer que ens acompanyen les nostres festeres del 2011, amb la Regina i la Marisol Pardo, junt a la cort íntegra Míriam, Maria, Lourdes, Imma i Cèlia. Perdoneu si m'enganya. Agrair la col·laboració a la regidoria d'esports, no sense abans dir-los que es mullen un poc més el proper any, però a poc, no, Javi? A l'empresa Aigüesport Turisme, Eduardo San Juan, un aplaudiment per ell. Tallers Galvi, Caixa Turisme, Distur, Tour Elèctric, Nadaldor, Fundació Sabor i Salut, Coca-Cola i, com no, a totes dues seccions del Club Triesport, Atletisme i BTT, que ens ajuden a l'event. Cal esmentar que aquest any, per primera vegada a l'event, hem aconseguit difondre'l tant per les xarxes socials, per la ràdio, dono les gràcies a Sense Límit Ràdio Televisió Valenciana, a València Vents Nàutics, que ens gravaran enguany i us retransmetran per un canal d'ONU. De la secció de natació cal destacar les ja nombroses travessies i competicions fetes al 2011. A Maite Villanova, segon classificada a la travessia de Pinedo. A Jesús Quiles, tercer classificat a la travessia de les Palmeretes al Perelló. A Germán Villanova, el 10 a Pinedo, 12 a Tabarca i 15 al Perelló. A Isma Corell, molt bon resultat a Tabarca. A Rafa Muñoz, com no. Quinta posició al Campionat Autonòmic d'Aigües Obertes a Cullera, participació a la travessia del segle, fent relleus, entre altres.